En vigor el permís que des d'aquest dijous permet als camions incorporar-se a l'autopista o sortir-ne en el sentit de la marxa en els trams restringits de la Nacional 340 i 240. Fins ara havien de fer un recorregut extra fins al peatge inicial que els generava un sobrecost. Divendres passat els transportistes van queixar-se justament de l'incompliment de l'acord al qual havien arribat amb la Generalitat i que havia fet desconvocar les últimes protestes. Finalment ha quedat resolt, però es manté la propera protesta convocada pel 5 de desembre amb l'objectiu d'aconseguir més bonificacions. Coincidint amb això, aquest dimecres el ple municipal de Montblanc va aprovar demanar més bonificacions pels transportistes i la gratuïtat de l'autopista AP2 pels veïns de la Nacional 240, com ja fa unes setmanes demanava també l'Espluga de Francolí.